cavaller Sant Jordi es va enfrontar amb el drac. No! ¡Detén, princesa! I va alliberar al poble de la seva tirania. Aquest és l'escenari on va tenir lloc la lluita final entre el drac i el cavaller Sant Jordi. Aquí mateix va ser on va caure la sang del drac i d'on va sortir la rosa que li va regalar Sant Jordi a la princesa. Aquestes imatges quedaran gravades per molt de temps en la nostra memòria. Sara, Esplanada de Sant Jordi, aula d'acollida. Però avui ens preguntem, on és el cavaller Sant Jordi? Aquesta és la gran pregunta. Des que va marxar amb el seu cavall blanc, no en sabem res. Sant Jordi li va donar la rosa vermella a la princesa, però no va voler quedar-se al poble. Moltes gràcies. La princesa va quedar molt trista i des d'aquell dia no va voler fer declaracions sobre el tema. Princesa, has parlat amb Sant Jordi últimament? Que em pensa que Sant Jordi marxa sense dir res. No vull parlar, és un tema privat. El rei va fer unes declaracions molt interessants, poc després que marxés Sant Jordi. Recordem-les. Sant Jordi ha fet un gran acte pel nostre poble i sempre li estarem agraïts. L'oferta que li vam fer perquè quedessi al poble no li va acceptar, però no descartem que torni el proper any. El poble també té coses a dir sobre aquest tema. Les opinions són molt variades. És un gran cavaller. Va ser molt valent. Gràcies a ell hem menjat drac a la brasa durant 2 mesos seguits. És molt bo.